Aquest dimecres s'ha conegut el calendari que hauran d'afrontar el Vòlei Sant Pere i Sant Pau i el Sèbol Torredembarra a la Superliga 2 de voleibol. Els dos començaran a casa el proper 9 d'octubre. Els torrencs ho faran rebent a un dels equips més forts de la categoria, el Futbol Club Barcelona, mentre que els cooperativistes rebran al pavelló de Sant Pere i Sant Pau el Saire Dècimes de Gran Canària. Els derbis entre torrencs i tarragonins arribaran a la cinquena jornada a principis de novembre a Tarragona i a la setzena a mitjans de febrer a Torredembarra. Una lliga que els dos equips també tancaran a casa, el Sèbol contra el Sabadell i el Sant Pere i Sant Pau contra els Roquetes.